A veure, aquí sota no surt l'orinal. Mira, no, això no. Aquí, mira, el tinc. Mira. Mireu, s'ha quedat quiet allà a la tanca. Silenci. A la una. A les dues. I a les... tres! Ui, hostiantre, se m'ha escapat. Això és que em deu haver vist de reull. Saps què faré? M'amagaré i l'agafaré per sorpresa. Això mateix. Aquí ben amagat. Ja ho veuràs, ja. Ep, que ve cap aquí. Ara, ara. A les dues. I a les tres. Ja el tinc, ja el tinc, ja és meu. Ja el tinc. Ostres, quina força que té. Ja l'he caçat. Oh, corre, corre, anem cap a casa. Anem, anem. T'estimo, t'adoro, ocellet. I com que t'estimo tant, et tindré aquí tancat a la gàbia amb pany i forrellat. I la tiparé força. Li donaré llenties, que diuen que porta molt de ferro. I tu em donaràs un ou d'or cada dia. I tant, vaig a veure si tinc de llenties. Se me'n van sobre l'estofat, ja ho veuràs, ja. Ja ha marxat? Doncs ara és la meva. Vine amb mi, ocellet. Jo també et donaré de menjar. Et donaré pastragues podrides i cacauet rancis. I tu em donaràs un ou d'or cada dia. A veure com s'obre això. Ai, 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 ai. I l'ocell va aprofitar per fugir. Ai, el rotor. Que s'escapa, que s'escapa, que s'escapa. Oh, i ara què fem? Oh, què fem, què fem? Saps què? Podríem fer una cosa. Per què no el perseguim tots dos junts? I si l'atrapem, ens partim els guanys dels ou d'or. Què et sembla? Potser sí que tens raó. Ja el tenim! Ah, sí, el tenim! I l'ocell, que era molt llest, es va acostar al globus i d'un cop de bec el va foradar. Ai, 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 ai! Socors! Que ens ha matat el globus! Socors! I va trobar un conill. Bing, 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 bing. Hola, ocell, com estem? Bing, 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 bing. No gaire bé. Oh, què passa? Bing, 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 bing. Estic molt cansat. Estàs cansat? Sí. Però pare, no. I l'ocell es va despertar de cop i encara va tenir temps de reaccionar. Mira que se l'has espantat. Ha sigut sense voler. Doncs vinga, a veure si l'agafem. Sí, a veure si l'agafem. Uau, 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 mira, mira, mira! Ai, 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 ai! Jo estava dormint i he somiat que hi havia dos gossos que em buscaven i un conill que m'ajudava a escapar. I jo volava, volava, volava i no parava de volar. Mireu, ara posem l'ou dins d'aquest vaixell de paper. Així. I ara l'agafo i el deixo aquí, en el riu. I el deixaré anar a la deriva, riu avall. I així potser el trobi algú que li faci més servei. Compte, compte acabat. I si no és mentida, segur que serà veritat.